Benvinguts a la gran festa. Benvinguts al Carnaval. Aquest 2025, la reina Carnestoltes ens reclama reivindicar una vida sana i practicar esports de tots tipus amb moltes ganes. La Carnesteta té permissió d'un nos festa i xerinola i que deixem cap per avall tota l'escola. Escolteu bé les indicacions i no hi poseu objeccions. El dilluns, el pijama heu de venir, això sí, sense cara de sons ni gana de dormir. El dimarts, un pentinat ben boig. Si poc cabell tens, amb una perruca o amb el cabell pintat també brillaràs. Dimecres, ulleres o sabates diferents, amb llaços ben grans. Serà sorprenent. El dijous, d'un sol color vestirem. Tria el que vulguis i destacaràs. I divendres arriba Carnestoltes. Toca anar disfressat. Els de sisè en pijama, el gran dia arribat. Visca!